infraestructures educatives insuficients, ràtios d'alumnes massa altes i manca de professorat. Són alguns dels problemes que denuncia la Federació d'Ensenyament de Comissions Obreres a Eivissa. Afirmen que enguany serà un curs complicat pel que fa a l'escolarització, ja que de les 222 noves peticions de plaça, encara en queden 125 dependents per adjudicar-los un centre educatiu. Des del sindicat insten la Conselleria d'Educació a invertir més doblers a Eivissa. També han demanat una reunió per tractar la problemàtica que tenen els docents a l'hora de trobar un habitatge digne a dins l'illa.